Tal? molt bona nit no ho pas endavant per donar sortida als habitatges buits a la ciutat. L'Ajuntament es compromet a fer tots aquells tràmits i gestions oportuns per exigir a les entitats financeres i també als que tenen habitatges buits. Així s'ha aprovat el Ple d'aquest mes d'octubre, del qual en parlarem en uns moments. Abans, altres titulars. Tot preparat al cementiri municipal per acollir una gran afluència de gent per la Diada de Tots Sants. El complex funerari ha patit un canvi de fesomia després de les ventades. L'ajuntament impulsarà una campanya d'informació i assessorament sobre el cooperativisme empresarial. Del 5 al 13 de novembre s'han programat diverses activitats. La regulació dels jugadors internacionals menors d'edat ja està en vies de solució. La Federació Espanyola de Futbol ha reduït la documentació a presentar pels clubs com el Jàvec. Castanyes i Moniatos omplen les parades de la ciutat els dies previs a la castanyada. Les entitats de lleure amb infants i joves en risc d'exclusió social han celebrat la tradició de forma conjunta. Com dèiem, l'Ajuntament s'ha compromès a fer tots aquells tràmits i gestions oportunes per exigir a les entitats financeres i als grans tenidors el lliurament dels habitatges buits. Hi ha hagut unanimitat en una moció presentada per la CUP en aquest ple celebrat aquest dijous i corresponent al mes d'octubre. L'Ajuntament de Terrassa es compromet a fer tots aquells tràmits i gestions oportunes i aplicar tots els instruments legals per exigir a les entitats financeres i als grans tenidors de vivendes el lliurament dels habitatges buits a la ciutat. Així s'ha decidit aquest dijous en el ple després que tots els partits, excepte el PP absent en la votació per malaltia, hagin consensuat una proposta de resolució presentada per la candidatura d'Unitat Popular sobre l'ocupació i la garantia de la funció social dels habitatges infrautilitzats. El consistori es compromet a col·laborar amb la negociació entre ocupants, propietaris i empreses per buscar fórmules per l'accés als serveis bàsics com la llum i l'aigua. A més, emprarà tots els instruments legals per gestionar un lloguer assequible sobre el pis. Finalment, es crearà un registre perquè s'hi puguin apuntar totes aquelles famílies que es trobin en aquesta situació i fer un seguiment de la seva situació. Per accedir a aquests ajuts caldrà estar empadronat a la ciutat, que l'edifici ocupat sigui propietat d'un gran tenidor i provenir d'un procés de pèrdua de l'habitatge per dificultats en el pagament, així com demostrar haver mantingut una bona convivència amb l'entorn. El que s'ha decidit dona resposta precisament a la petició feta per la xarxa de solidaritat popular que ha intervingut en l'àmbit de participació ciutadana. El seu portaveu ha relatat un cas concret, el de 44 famílies que han ocupat 3 blocs d'habitatges dels carrers Falset i Cervera al barri de les Arenes. Ha reclamat poder regularitzar la seva situació i accedir als subministraments d'aigua i llum. Des del consistori han mostrat una total predisposició. Han manifestat que el tema de l'aigua el tenen sota control, però no així el de la llum. La imminente llegada de l'invierno requiere una respuesta conjunta y solidaria por parte de todos, Ayuntamiento, Generalitat, Estado y compañías del sector energético. Por todo esto, exigimos a este consistorio encontrar los mecanismos adecuados para cada uno de los casos, cumplir el acuerdo realizado en la Junta de Portavoces y ejecutarlo sin demora, para así superar esta delicada situación de vulnerabilidad que no solo se vive en los bloques de Falset y Cervera, sino en miles de viviendas y familias de Terrassa. Dir-vos que a Mendesa estem tenint contactes, que és molt difícil, no la podem garantitzar al 100% la seva decisió, però també és veritat que no la podem garantitzar perquè Endesa és un lobby. Endesa té molta força, i el que vol aquest Ajuntament, i properament ho farà, és fer una xarxa d'Ajuntaments perquè també siguem un lobby i puguem anar endesa amb actuacions fortes i puguem obtenir que han de complir amb la seva responsabilitat social. D'altra banda, el ple també ha aprovat, amb la unanimitat de tots els grups, declarar Terrassa com a municipi compromès amb la banca ètica. El text presentat per la CUP, Esquerra, Més i Terrassa en Comú ha estat consensuat amb l'equip de govern i Ciutadans. D'aquesta manera s'ha decidit realitzar un informe tècnic que estudiarà la viabilitat de dur a terme totes les operacions del consistori mitjançant banques ètiques o cooperatives. També s'ha pactat cancel·lar els comptes que encara es mantinguin amb altres entitats financeres un cop amortitzats els préstecs pendents. A més, l'Ajuntament treballarà per sensibilitzar la ciutadania per fer ús de banques d'aquest tipus i promoure les iniciatives que hi estiguin relacionades. Intens debat també el que s'ha viscut sobre el model de menjador a les escoles públiques. Després d'uns dies de retrets entre govern i oposició, aquest dijous el ple ha ratificat l'adjudicació del servei a l'empresa Cers, guanyadora del concurs. L'abstenció de ciutadans ho ha fet possible. Aquests dies s'ha produït un intens debat sobre la concessió de servei escolar de menjador a les escoles públiques de Terrassa, un concurs que ha guanyat l'empresa Cers. Finalment, aquest dijous, el ple ha ratificat aquesta adjudicació. L'abstenció de ciutadans ha permès l'aprovació, amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i la candidatura d'Unitat Popular. El vot del Partit Popular no ha pogut constar per l'absència del seu portaveu actualment de baixa laboral. El govern ha argumentat que l'actual model de menjador escolar és solidari, permet la cohesió social i la qualitat educativa, ja que és igual a tots els col·legis. A més, ha defensat que el procediment ha estat transparent i amb la participació de la comunitat educativa que ha delegat a l'Ajuntament la tria. Per tot això, considera que cal donar compliment al plec de condicions. Hi ha un model solidari, perquè perquè l'Ajuntament pugui fer aquesta licitació són els consells escolars de cada escola els que deleguen mitjançant un certificat a l'Ajuntament la delegació. Precisament, si no, l'Ajuntament no té competències, no ho podria exercir. I el que deleguen és que sigui una empresa que pugui donar el mateix menjar a totes les escoles i que totes les escoles tinguin servei de menjador. Quan vostè parla de cooperatives i de tot això, és evident, una cooperativa en tres escoles de centre segur que té molts ofertants, però si oferten tres de barri segur que es queden buides, que era el que passava abans d'aquest de sistema. Des de Ciutadans han defensat la correcció tècnica del procés, però han lamentat no haver pogut participar en l'establiment de les condicions. Sí que es cierto que elementos como la calidad, la proximidad de los productos, el reciclaje, la sensibilidad social, la responsabilidad laboral también, entendemos que las cláusulas laborales son suficientes, Pero, por otro lado, también entendemos que no se ha puesto suficiente acento en la calidad del servicio, en la calidad de los alimentos y, por lo tanto, eh, nuestras objeciones serían importantes en ese sentido. Y si, y si a eso le añadimos el fomento del consumo de la dieta equilibrada... con una componente, digamos, más importante en el aspecto pedagógico, este hubiera sido, a grandes rasgos, cual hubiera sido nuestra aportación. L'oposició dels partits d'esquerres ha estat frontal. No comparteixen ni el model ni els criteris proposats. Es decanten per una opció de proximitat que utilitzi productes de qualitat, frescos i ecològics. Critiquen que s'han seguit només motius econòmics perquè CERS finançarà 500 beques menjador. Nosaltres, en aquest plec de condicions, haguéssim apostat per Bueno, en primer lloc, haguéssim apostat per la possibilitat de fer-ne una gestió directa des de l'Ajuntament i en cas de que tècnicament es considerés que això no fos possible, en aquest ple de condicions haguéssim especificat les condicions exactes perquè sortís una iniciativa cooperativa o una empresa que treballi des de l'economia social i solidària i que fomentés les iniciatives locals i de proximitat. Avui no adjudiquem, des d'un punt de vista polític, avui no adjudiquem el servei de menjadors a una empresa. Avui estem decidint com menjaran i què menjaran els infants d'aquesta ciutat. I és així de clar. Que l'empresa ha guanyat de forma clara, neta i l'hem de felicitar? Sens dubte. Una altra cosa és si aquest és el model de servei de menjador que busquem. I si ho és o no ho és. I si no ho és, hi ha mecanismes per fer-lo. Per, per fer-lo fer diferent. Per fer-lo diferent. Entre altres coses, perquè això de fer un paquet conjunt i, i subcontractar-lo, doncs potser no és el camí. Hi ha altres opcions. Totes les escoles tenen cuina. Totes podien tenir cuineres podíem fer el menjar més de proximitat. El que estem demanant és que superem aquesta visió tècnica i apliquem no dic, visió de sentit comú, de sentit polític. I estic convençut que si estem d'acord i ens consta que la majoria d'aquest plenari no li satisfà el resultat que n'hi ha hagut, que ho posem a debat i que ho discutim i que entrem a valorar. El que ens estem jugant són quatre anys de menjar de molts nens i nenes d'aquesta ciutat. El que ens estem jugant és que les dues hores de menjador cada dia, que són moltes hores, al cap de l'any, tinguin projecte educatiu o no. El resultat d'aquest concurs no el podem considerar d'una manera ordinària. És molt descompensat, és molt descompensat. La desproporció que hi ha entre l'oferta qualitativa i l'oferta a la baixa econòmica és molt descompensada. Per tot plegat reclamen un seguiment constant del servei i obrir una expedient si es produeix alguna incidència. El Servei Escolar de Menjador a les escoles públiques de Terrassa compta actualment amb 3.700 usuaris al dia. L'Ajuntament actualitzarà el Pla Local d'Inclusió Social aprovat el 2011. La proposta, presentada per Esquerra Més i aprovada per unanimitat, vol recuperar i redefinir un document que no només abordi la pobresa o la marginalitat, sinó que de forma transversal es solucioni, en solucioni les causes. D'altra banda, el ple també s'ha posicionat en contra del Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió, el polèmic TTIP. Un grup de treball de l'Ajuntament revisarà i actualitzarà el Pla Local d'Inclusió Social, el PLIS, aprovat el mes de març del 2011. La proposta presentada per Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i aprovada per unanimitat, vol recuperar i redefinir un document que no només abordi la pobresa o la marginalitat, sinó que de forma transversal en busqui i en solucioni les causes. El canvi conceptual de pobresa al d'exclusió social ha transformat l'enfocament i les metodologies de les polítiques que s'han d'aplicar a una nova realitat social. El que provem avui, igual que el que provem, el que vàrem aprovar el 2011, és una cosa de, de molta més profunditat que de parlar d'exclusió de, social, que ho és molt, o de pobresa o d'igualtat. Estem parlant d'una forma nova de governar i d'organitzar-se. Quan diem que, que la inclusió social abarca totes les variables, vol dir que aquí hem de parlar d'habitatge, hem de parlar d'urbanisme, hem de parlar d'esports, hem de parlar de polítiques de gènere, hem de parlar de la política social, etc. Considerem que aquesta actualització d'aquest pla és una feina interessant i que alhora és, és un repte, en tant que permet fer una diagnosi de ciutat en el context actual, en el que s'ha vist de forma evident que és el propi sistema, el generador de desigualtats i en conseqüència de posar les persones en una situació límit i d'emergència. Eh, per tant, entenem que tant la diagnosi com el pla hauria de fer-se des d'aquesta perspectiva de globalitat. Tenim certa preocupació per qui pren les decisions estratègiques, la planificació a curt i llarg termini eh, dins de l'equip de govern, perquè si ens guiem per les declaracions del, del, del senyor regidor de serveis socials, per les declaracions fú, públiques o pel fet que encara no hi hagi un director de serveis socials després de més cent, de 100 dies de mandat, eh, sembla una mica que la situació és de bastanta improvisació. La política no va ser, com fou en el passat en l'àrea, eh, apartar les entitats, tractar-les com... como si fueran empresas de servicios sin ningún tipo de, de raíz en el territorio, eh, contar con empresas externas para llevar a cabo eh, acciones de dinamización comunitaria, esa no va a ser, va a ser la que se refleja en el PLIS. Repito, nos sentimos muy identificados, con lo que no nos sentimos identificados es con cómo se ha aplicado. D'altra banda, el ple també s'ha posicionat en contra del Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió, el TTIP, per les seves formes opaques de treballar i per mesures supraliberals que sobrepassen el proteccionisme de la democràcia europea. Ciutadans ha estat l'únic grup que ha votat en contra la moció presentada per Terrassa en Comú i que ha comptat amb el suport del PSC, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, de la CUP i l'abstenció de Convergència i Unió mentre els partidaris del tractat han defensat que la lliure circulació de béns i mercaderies entre els dos continents beneficiaria l'economia global, els contraris a les negociacions alerten que les grans corporacions empresarials tindran més competències fins i tot per damunt de les institucions escollides democràticament. El cementiri municipal es prepara per viure un cap de setmana especial coincidint amb la diada de tots sants. Des de ja fa dies són molts els ciutadans que estan visitant el recinte funerari. Aquest diumenge s'espera que sigui el dia més concorregut tot preparat al cementiri municipal per acollir una gran afluència de gent a les portes de la Diada de Tots Sants. El complex funerari ha patit un canvi de fesomia després de les ventades del mes de desembre de l'any passat, que van fer caure uns 120 arbres arreu del cementiri i van provocar algunes destrosses. S'han reparat els desperfectes i s'han fet millores a les instal·lacions, com la rehabilitació de les voreres i façanes de diversos blocs, la renovació de la retolació a l'interior del cementiri, la numeració de les places d'aparcament o la construcció de dos lavabos nous. A la prèvia d'un dia tan assenyalat, l'alcalde Jordi Ballart ha visitat les instal·lacions. La comitiva ha fet un recorregut per diverses zones del complex on ha tingut lloc la tradicional encesa del paveter del monument a les víctimes de la riuada del 1962. Aquests dies el cementiri és un espai en el qual hi haurà una gran afluència de, de ciutadans i ciutadanes. Estem parlant aproximadament entre unes 50 i unes 60.000 persones, que és les que es calculen que aquests dies passin pel, pel cementiri. I, evidentment, nosaltres el que, el que volem és que, que aquest sigui un espai amable, accessible, que s'hi facin millores contínues, que sigui un espai acollidor i que, que els ciutadans no, no només vagin a, a veure els seus difunts, sinó també puguin gaudir del cementiri com, com un gran parc públic. Fa poques setmanes el cementiri municipal va ser guardonat amb el Premi a segon millor cementiri de l'Estat i va quedar segon també en la categoria de millor iniciativa mediambiental. De cara a diumenge s'habilitarà un servei d'autobús específic gratuït. La línia 1 facilitarà l'accessibilitat al cementiri amb transport públic des de l'estació del nord. Tot el dispositiu especial pel dia de tots sants costarà 26.000 euros. Serà aquest cap de setmana el plat fort de la celebració de la castanyada, però a la nostra ciutat s'ha avançat dos dies abans. El recinte firal ha estat escenari d'una festa en la qual les entitats de lleure amb infants i joves en rics d'exclusió social han celebrat la tradicional festa de la castanyada. La castanyada s'ha avançat dos dies a Terrassa i el recinte firal ha acollit una festa per a tots els centres diaris de la ciutat. Les entitats de lleure, amb infants i joves en risc d'exclusió social i situacions de vulnerabilitat, han celebrat d'aquesta manera la tradició de forma conjunta. Es tracta de la primera vegada que els cinc centres diaris s'uneixen per tirar endavant una celebració popular com aquesta. El centre diari Fem Camí, Can Palet, La Fàbrica, Guadalhorce i Tramola. Va sorgir una mica la idea de fer una festa conjunta i l'objectiu doncs, que els infants també es coneguin entre ells altres realitats de la ciutat i també donar a veure una mica la feina que fem als centres diaris, que és una feina diària, que, no està... que sí que ens tenen valorats i que saben la feina que fem, però hi ha molta gent de la ciutat que no coneix la nostra tasca. I doncs, doncs fer una festa gran, que, que Terrassa ha estat mobilitzada una mica... És important ...que inicien el curso y que hagan visible a la ciudad... ...que están unidos ¿no? ...los esplai hacen una función que... ...todo el mundo conoce ¿no?... Eh, ...luchan contra la exclusión social... En, lo, ...en los más pequeños y las más pequeñas... ...y también hacen un trabajo con adolescentes muy importante... ...esta fiesta no es más que una muestra simbólica... ...de que trabajan juntos, de que son un bloque... ...y de que luchan por conseguir... ...pues recursos y derechos para, para menores ¿no?... Fins a 360 nens i nenes han gaudit de la festa infantil amenitzada per un grup d'animació. Més tard ha tingut lloc la festa jove que ha comptat amb la participació d'un centenar de persones i ha estat animada per un DJ. Com mana anar la tradició i encara que les temperatures no acabin d'acompanyar, castanyes i moniatus omplen de parades la ciutat els dies previs a la castanyada. Les castanyes, amb menys calories que els fruits secs, porten hidrats de carboni ideals per a esportistes i estudiants. Com ja és tradicional, una desena de parades de castanyes i moniatos es repartiran per la ciutat durant aquests dies previs a la celebració de la castanyada. La coneguda castanyera de la Rambla, que alterna espai amb la venedora que ocupa el portal de Sant Roc, torna amb els mateixos preus de fa una dècada, 10 euros al quilo, per atendre una clientela fidel. Ja arriba ja el temps i la gent, ja fa, que siguin màniga curta, sempre, sempre, sempre venen. Aviam si fa fred i tot, va millor. De principi molt bé, perquè la gent, bueno, són els clients de tota la vida. Jo porto molts anys en l'àvia, de... porto 20 anys fent castanyes jo, o sigui que són sempre els mateixos. Van comprant i no... Aviam, sempre el mínim és un quart, són dos euros i mig, tot el món sempre Passa cada dia, cada dia compra. la mateixa persona un quart, un quart, un quart. I hi ha cap a la castanyada mig quilo, dos quilos, sempre tira més el quilo el, el dia de la castanyada. Un mes abans arriben d'Andalusia i no, nosaltres no sortim, només en gallega. És més bona, o sigui, el sabó és més dolç, per tot. Té molt de gust. Des que va sortir l'euro és a 10 al quilo i no, no l'hem pujat ni res. Sempre està al mateix preu. Si bé la demanda de moniatos no és tan popular, també es troben en la llista dels productes més tradicionals de tardor. Les castanyes amb menys calories que els fruits secs porten hidrats de carboni ideals per a esportistes i estudiants i potasi per a les persones hipertenses. A banda de servir-se com a postres o per picar i producte imprescindible en qualsevol castanyada, també formen part de les millors receptes de temporada. Per la seva banda, els pastissers preveuen vendre un 3% més de panellets que l'any passat. De gustos, colors i formes n'hi ha molt variats, però el de pinyons continua liderant el rànquing de vendes. El preu es manté entre 40 i 50 euros al quilo. S'acosta a la castanyada i forts i pastisseries ja fa dies que treballen intensament. Les previsions del Gremi de Pastisseria de Barcelona apunten a un augment del 3% de les vendes de panellets. 900 establiments de tot Catalunya elaboraran prop de 250.000 quilos d'aquest producte clàssic per tots sants. La demanda dels clients cada cop és més variada i ja queda lluny aquella època en què l'oferta es concentrava en els panellets de pinyons, d'atmella o de coco. Malgrat tot, tot, els de sempre continuen liderant el rànquing de vendes. El que més es ven és el de pinyó, és el producte estrella, és el panellet de, per excel·lència. El de mella també es ven ve molt i després tenim la, la sortida de cafè, maduixa, vainilla... Com a novetats o que s'han incorporat els últims anys tenim el de cappuccino, hem fet també un de... que porta una mica ron i passes i baileis també, bueno, hi, ha molt, hi ha una sortida molt àmplica per poder escollir. Els preus es continuaran mantenint entre els 40 i 50 euros al quilo. Cada vegada més, la pastisseria adapta el Halloween a la tradició, elaborant dolços i panellets amb figures de monstres i bruixes. Bueno, el que fem és, precisament és, és acoplar-ho i, i molts motius de Halloween els estem incorporant al panellet, no? o bé amb una petita serigrafia de, de Halloween, o galetes, bombons, tot el que és Halloween s'està doncs, eh, convertint. La castanyada és molt Halloween ara. La família Zaguirre va obrir el 1976 un establiment a la Rambla Francesc Macià. Ara, amb la segona generació al front del negoci, acaben d'inaugurar una segona botiga a l'Avinguda Bat Marcet. Els responsables asseguren que mantenen la qualitat i el servei, però l'espai, les vitrines i els expositors aporten un concepte més modern. Del 5 al 13 de novembre hi haurà per la ciutat diverses activitats amb l'objectiu de promoure entre els ciutadans els avantatges i potencialitats de les cooperatives, una forma empresarial alternativa per fer front a la crisi. L'Ajuntament de Terrassa impulsarà els propers dies una campanya d'informació i assessorament a la voltant del cooperativisme empresarial. Sota el títol Terrassa Cooperativa es duran a terme diverses accions per fomentar entre la ciutadania els avantatges i potencialitats d'aquestes formes d'activitat econòmica. Terrassa es va adherir fa un any i mig al programa cooperatiu de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya precisament amb aquest objectiu. El tinent d'alcalde, Miquel Samper, ha defensat la cooperativa com una alternativa per fer front a la crisi. El que pretén fonamentalment d'aquesta campanya és fer arribar a la gent que hi ha una altra sortida. I que aquesta sortida és que aquests treballadors que històricament han treballat per compte aliena i que tenen dificultats per seguir-ho fent, doncs tenen una opció doncs, molt enriquidora i que pot ser molt positiva, que és la d'ells de, eh, ells mateixos constituir-la com els seus propis empresaris. El director de la Federació de Cooperatives, Guillem Pardrix, ha dit que aquesta forma d'empresa està creixent, sobretot entre advocats, periodistes i el sector del coneixement. A Terrassa hi ha 125 cooperatives. Pardrix creu que un dels seus atractius és el valor implícit que hi veu el consumidor. Gairebé és implícit, no? És a dir, el fet de, de prendre consciència que el que estan comprant és sota la marca cooperativa, i ja són conscients que darrere hi ha tot un seguit de principis i valors que són una garantia suficientment sòlida com per poder prendre la decisió d'adquirir o no. Més enllà de que la qualitat pròpiament del producte o del servei és imprescindible. És a dir... Del 5 al 13 de novembre es faran xerrades, tallers i conferències. Destaca el Cinefòrum del 10 de novembre al Cinema Catalunya amb la presència de l'economista Arcadi Oliveres i la taula rodona del dia 11 al Centre Cívic Maria Aurela i a Can Many. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal en farà difusió aquests dies i regalarà vals de descompte per gastar en cooperatives de la ciutat. El Quadrant.0 a Terrassa ha estat l'escenari avui de la constitució del primer clúster de biomassa de Catalunya. Es tracta d'una iniciativa que agrupa diverses indústries i empreses d'aquest sector emergent per fer-lo més competitiu. Unir esforços per fer més competitiu un sector emergent en els darrers anys com és el de la biomassa és la base del nou clúster de la biomassa de Catalunya, constituït aquest divendres al quadrant punt zero de Terrassa, i que a partir del 2 de novembre treballarà amb seu a la nostra ciutat i emmarcada en el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. El nou clúster agrupa indústries de diferents branques del sector, des de productores de biocombustibles sòlids fins a enginyeries i serveis energètics. A més d'estructurar el mercat, serà l'interlocutor de referència a l'hora d'aplicar mesures de gestió forestal i energètiques. Els objectius passen per elaborar plans d'acció que es concretin en projectes que garanteixin l'aprofitament sostenible dels recursos forestals, fomentin la prevenció d'incendis, afavoreixin la creació de llocs de treball i contribueixin a la lluita contra el canvi climàtic. Creiem que és un sector que va evolucionant, que va evolucionant bé, però que evidentment doncs hi hem d'insistir i hi hem de continuar treballant. I part de les accions que es contemplaven dintre d'aquesta estratègia. Una era la creació d'aquest clúster. Allò que els clústers reben dels entorns, reben de les diferents sinergies que tenen a prop, també els clústers aboquen a la societat, retornen també en el propi centre emissor del coneixement les seves experiències. És aquestes sinergies de les quals a la ciutat de Terrassa doncs, no en podem ni volem prescindir-ne. L'acte de Constitució té lloc després de dos anys de feina i arrenca inicialment amb la implicació de 35 empreses. 24 de les quals han formalitzat amb una signatura la seva adhesió. Les 11 restants ho faran en breu, però ja hi estan compromeses. Juntes treballaran per reforçar la competitivitat dels seus membres, establir mecanismes de dinamització del sector i defensar-ne els interessos comuns. La creació del clúster de la biomassa de Catalunya a Terrassa forma part del desenvolupament de l'estratègia per promoure l'aprofitament energètic de la biomassa forestal i agrícola engegada per la Generalitat el 2014. En el primer any s'ha incrementat un 35% l'ús d'aquest biocombustible. S'han instal·lat més de 700 noves calderes de biomassa. S'han reduït més de 53.500 tones de gasos causants de l'efecte hivernacle i s'han generat 220 llocs de treball. Els responsables de l'entitat, satisfets per instal·lar-se a Terrassa, confien en assolir els objectius de mercat a curt termini, però no obliden la importància de treballar per la comunicació i conscienciació de la societat, sobre els beneficis d'un biocombustible marcat a ser una de les energies renovables del futur. L'edifici docent de Mutua Terrassa ha acollit la conferència Deixar de fumar és fer salut, a càrrec del doctor Lluís Esteban, metge adjunt del Servei de Neumologia de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa. Segons l'Organització Mundial de la Salut, el tabac és la primera causa de mort prematura al món i a Europa el tabaquisme provoca cada any 1,2 milions de morts. Els estudis mostren que el tabac és la principal causa habitable de malaltia als països occidentals. La conferència ha pretès conscienciar els fumadors sobre els problemes que comporta el tabaquisme per la salut, així com posar èmfasi en els beneficis que experimenta la persona quan deixa de fumar. Quan deixa de fumar doncs, millora el seu olfacte, millora el seu gust, nota millor els sabors dels menjars, de les coses. Això seria una cosa potser anecdòtica, però és una cosa que noten molt, molt aviat. Sobretot les millores són a nivell de salut, no? El millora la capacitat de fer esforç per una mateixa activitat física, el, el fumador que deixa de fumar es cansa molt menys, milloren tot l'aspecte cardiovascular, és a dir, els riscos de tenir problemes cardíacs, problemes de circulació. <sum> Comencem parlant d'esport amb el Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Laura. Avui parlem de futbol, però no de la vessant esportiva, sinó més legislativa, no? Sí, hem de parlar de tot aquest renou, podríem dir, que va sorgir arran d'aquesta normativa FIFA que impedia que molts clubs no poguessin inscriure els seus jugadors eh, estrangers menors d'edat. Bueno. Falta tota la seva documentació. Eh, no era només Barça ni Espanyol, sinó que afectava, evidentment, a tots els clubs de Catalunya. I aquí a Terrassa també teníem un exemple. Bona nit. La regulació dels jugadors de futbol internacionals menors d'edat està sembla ser en vies de solució. Fins ara, una normativa FIFA feia molt farragós tota la documentació que els clubs havien de presentar, però aquesta setmana la Federació Espanyola ha simplificat tots els tràmits. A més, el Consell Català de l'Esport ha emplaçat la Federació Catalana a aprovar les fitxes d'aquells jugadors que tinguin dos anys d'empadronament. A Terrassa, com a tot Catalunya, dèiem, hi ha diferents casos. En els propers dies, desenes de nens i joves que encara no podien jugar rebran la seva fitxa federativa i per fi podran competir amb els companys, perquè la situació ha fet un gir radical. La Federació Espanyola de Futbol ha reduït la documentació a presentar. D'una banda, els menors de 10 anys amb la nacionalitat espanyola però nascuts fora hauran de portar els mateixos papers que els nascuts aquí. I d'altra banda, els que tenen entre 10 i 18 anys, també amb la nacionalitat espanyola però nascuts a l'estranger i que no hagin jugat fora, necessiten molts menys documents. Una sol·licitud conforme vol, vol inscriure's en el club eh, en el que està vinculat, explicant els motius, eh, un certificat d'empadronament conforme tingui el veïnatge administratiu a Catalunya eh, dels últims dos anys com a mínim, per tant ha de, ha de tenir l'històric. I, I bé, un document que acrediti la personalitat en vigor i ja sigui un document d'un permís de residència, un DNI, etc etc. No? Per tant, s'han simplificat ara molt, molt, molt la, la tramitació i els documents que es requerien per la inscripció. A més d'aquesta simplificació, el Consell Català de l'Esport ha emplaçat la Federació Catalana a aprovar les fitxes d'aquells jugadors menors estrangers que tinguin dos anys d'empadronament. Que Això vol dir que qualsevol jugador que compleixi amb la llei d'estrangeria, és a dir, que estigui regularitzat a Espanya, i que tingui un veïnatge administratiu a Catalunya eh, de dos anys com a mínim, doncs pot incorporar-se a la Federació Catalana i nosaltres li hem d'expedir la llicència. Abans els jugadors procedents de l'exterior, encara que tinguessin la nacionalitat espanyola, havien de presentar una muntanya de papers, sovint fins a 18 documents, a la Federació Catalana que després els enviava a l'Espanyola i aquesta a la FIFA. Segons la Federació Catalana, un miler de joves no va poder començar la temporada ara fa un mes per aquest problema. Segons alguns clubs, eren uns 3.000. Sigui quina sigui la quantitat d'afectats, les xifres s'han anat reduint a poc a poc i amb aquestes noves mesures quedaran alguns casos comptats. L'aplicació estricta de l'article 19 de la FIFA, que regula les transferències internacionals de jugadors menors d'edat, va provocar un viacrucis de visites a registres, paperassa i tensió. Arreu de Catalunya són molts els nens que s'han quedat sense jugar i els clubs anaven bojos amunt i avall amb la documentació. He jo todo lo normal, de que el club ha pagat la matrícula i todo, i ara por problema, no sé de què, no que les de jugar. Esa es la realidad que se vive, es una tensión permanente. A un niño no se puede explicar esto porque no tiene culpa de nada. No podemos llegar a entender cómo pueden privar a, a un inocente que no entiende y no tiene culpa de nada para que se divierta sanamente. ¿Por qué se los castiga? Yo creo que ellos no merecen. Le están dando un momento y un recuerdo amargo en su infancia. Són nens i han de jugar, un nen que estan aquí en el nostre país, té metge, té col·legi, té, té tot el que té qualsevol altre nen, però resulta que no pot jugar a futbol, adscrit a la Federació Catalana de Futbol, que està dita de l'Espanyola. O sigui, jo crec que la solució és tan senzill com dir pares que viuen aquí, que es demostri que no, es, no estem parlant d'uns nens que han vingut aquí per fer-hi un negoci, que es demostri, i és totalment demostrable, eh, i crec que a partir d'aquí doncs, les, el 50% de la documentació es podria, es, es podria no utilitzar. Ara sembla que es veu el llum al final del túnel, que per fi els somriures són complets i que tots els nens saltaran a la gespa a gaudir dels companys i del futbol. No deixem el futbol al Terrassa passa a full a la derrota Figueres amb l'objectiu que les bones sensacions de la golejada contra el Vilafranca tinguin continuïtat aquest diumenge a l'Olímpic. Els de David Pirri, que són 14 anys, amb 13 punts, no ho tindran fàcil, per sumar la victòria davant el segon classificat, un Gavà que dimecres va superar per 1 a 0 el Granollers. El porter Pau Núñez és l'única baixa per aquest partit. El tècnic del Terrassa, doncs, té pràcticament buida la infermeria, ja que podrà convocar Adri Jimeno i Javi González. El partit començarà, com sempre, a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Per la seva banda, el seu filial, el Terrassa 1906, es juga demà a l'Olímpic contra el Vilanova. Tot i perdre l'últim partit contra l'Amposta, els de José Luis Duque només estan a dos punts del líder, el Balaguer. El partit es podrà seguir en directe per Canal Terrassa quan faltin 5 minuts per les 4 de la tarda. El Terrassa Futbol Club 1906 ja ha oblidat la derrota contra l'Amposta, que va significar la primera casa. Aquest dissabte té una nova oportunitat de donar una alegria als seus aficionats contra un històric del futbol català, el Vilanova. Només dos punts separen els de José Luis Duque, quarts classificats del líder, el Balaguer. Saben que una victòria els podria catapultar al primer lloc o segon lloc, atès que els tres primers juguen fora de casa. Això sí, no es poden cometre errors en defensa com en el darrer partit. Sí, nosotros tenemos muy claro que bueno, eh, lo primero que tenemos que hacer es defender eh, y a partir de nuestra defensa pues crear las situaciones de ataque cuando recuperamos el balón, intentar sorprender al, al rival. Eh, sabemos que va a ser difícil quitarle el balón al Vilanova porque es un equipo que le gusta manejar el balón. El Vilanova, 11 a la classificació, ve de guanyar el Coer, al Redis per 2 a 0, trencant així una dinàmica negativa de 3 partits sense conèixer la victòria. El entrenador del Tarrasa 1906 es consciente de la dificultad del compromiso de este sábado. Partido muy complicado. Individualmente tiene cualidades como no sé, Juanjo Carricondo, por ejemplo, eh, arriba tiene muy buenos jugadores que no solo tienen gol, sino que también tienen muy, mucha movilidad y colectivamente son un equipo que maneja muy bien las situaciones de partido, eh, maneja muy bien el balón, sabe hacer los tiempos de partido. Bueno, eh, intentaremos con nuestras armas sorprenderlos. Duque recupera al sancionado Lucas y también Omar, que daba molestias. El Terrassa Vilanova modifica el seu horari habitual i es jugarà a les 4 de la tarda. El partit es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. Després de presentar al llarg d'aquestes setmanes dos dels tres precandidats a la presidència del Club Natació Terrassa, aquest divendres, qui n'ha volgut parlar és Jesús Cortés, l'actual president d'Honor i qui ha estat 18 anys president de l'entitat, ha parlat de la situació que viu en natació i també ha donat un seguit de propostes als futurs dirigents. Jesús Cortés, president d'honor del Club Natació Terrassa i fins al 16 de novembre vicepresident de l'entitat, ha volgut aquest divendres expressar públicament aspectes que considera capdals de cara al procés electoral que ha d'afrontar el club. Cortés ha començat la seva compareixença justificant la seva tornada al natació al desembre del 2014 després de 18 anys al front de la presidència. Assenyala que l'exregidor d'Esports Alfredo Vega i un grup de socis li van demanar expressament davant la delicada situació econòmica i social que hi havia. Estava generant una situació, diguem, que les preocupava tant a nivell social com a nivell econòmic i em pedien que col·laboràsse amb ells. Diguem que és l'ambient que s'havia creat i aquesta situació pues se iría agravando, por lo tanto yo veía que eso corría realmente un peligro lo que sería la subsistencia propia del club. A preguntes dels periodistes, el president d'honor del Club Natació Terrassa ha reconegut el que tothom sabia i l'entitat no va fer públic, que l'exdirector general, Joan Selma, va ser cessat i que l'expresident Rafael Clares se'l va convidar a marxar. Fue un cese, eh, digamos, pactado, argumentado, Eh, con diálogo, ¿eh? es decir, en eso no tengo nada que decir eh, sobre la conducta del director general a la hora de, de establecer un acuerdo de su marcha. Entendió que lo mejor para el club era hacer un cambio, se argumentó los motivos por los cuales entendíamos que eso tenía que ser así y no hubo, por parte de, de Rafael, no hubo más problemas. Cortés ha manifestat que la candidatura guanyadora ha de seguir invertint en el club per fidelitzar el soci, que ha de portar una gestió professional i que ha de seguir apostant per a les escoles en les diferents seccions. També s'ha d'establir la pau laboral entre els treballadors. Sobre quin escenari es trobaran els futurs dirigents de l'entitat, Cortés assenyala que el pitjor ha passat. Lo que seria gastos de explotación con ingressos ja s'ha equilibrat. ...que ahora si se continúa haciendo las cosas... ...como se tienen que hacer... Eh, ...vamos ya a, a, de una forma ascendente... En el, tema, en, ...en el tema social... ...pues ahora tendrán una oportunidad... ...de eh, salir a la palestra... ...de, de gobernar, de llevar el club adelante... ...y si se hace bien... ...tiene que haber con todo eso... Un, hay, ...hay que dejarles... ...hay que dejarles que trabajen, que hagan... i, per tant, van a disfrutar d'una pas social. Cortés, que diu que donarà la seva firma a les tres precandidatures si li demanen, manifesta que hi ha bons equips de treball al darrere, però que s'hauran de moure per motivar el soci a participar en aquestes eleccions. Catalunya està jugant ara mateix el primer partit del Mundial de Corsbol que s'està disputant a Bèlgica. Ho està fent amb Xina a Taipei i ara mateix en el minut 25 del primer temps va perdent per 20 eh, a 10, 20 gols a 10. Recordem que Xina a Taipei és a priori el rival més fort del seu grup on també hi ha les seleccions de Polònia i Hong Kong. El combinant que dirigeix el de Garenc, Rosendo García, té com a principal repte Lluitar pel podi, tal com ho va fer en l'últim Campionat del Món d'ara de fa 4 anys, on va finalitzar quart. Catalunya ha viatjat amb 15 jugadors, 6 d'ells terrassencs. La Xenegarenc també és força destacat al cos tècnic, ja que Miguel Ángel Tovaroela és l'ajudant de García. Holanda, amb qui la selecció catalana va disputar fa unes setmanes dos partits amistosos, és la gran favorita a revalidar el títol. De moment, el partit més important de la selecció catalana, aquest contra la Xina de Taipei, va perdent. Difícilment remuntable. S'ha de confiar en quedar segon per poder tenir opcions de, de lluitar per medalles. Hong Kong i Polònia són els seus rivals. A veure com dies. els hi va aquestes... Demà és importantíssim guanyar. Aquests partits que els hi queden. Gràcies. Ho repassem dilluns. Molt bé. Ens Vinga, adeu. Fins bon el cap de setmana. Igualment. El programa de la Ràdio Municipal El Submarí ha tornat a sortir al carrer, ho ha fet avui i aquest cop l'escenari del directe ha estat la llibreria La Temerària, al carrer de la Unió. El magazín ha ofert un especial dedicat a la literatura, als llibres i la il·lustració. La presentadora, Mariona Tomàs, ha parlat amb editors de diverses editorials, com ara Periscopi, Reig i Torxita. Els nens i nenes, usuaris de les biblioteques, han explicat els clubs de lectura que fan a la BCT, a la Biblioteca Central. També s'ha llegit i explicat poesia amb el Pep Cortés, Àngel Carbonell i Oriol Gómez. Els il·lustradors Anna Clariana i Quim Amate també han explicat els seus treballs i han reflexionat sobre l'hàbit de llegir. El programa s'emet de 9 del matí a 12 del migdia de dilluns a divendres pel 95.2 de l'IFM. També el podeu seguir a través del seu Facebook i Twitter. Marxem, ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i també Instagram i Youtube. Gràcies per seguir-nos una nit més, us esperem dilluns, que passeu un bon cap de setmana. Bona nit.